La veritat és que jo tornava l'altre dia, a altes hores de la matinada, i em vaig trobar aquests 3 personatges fent autostop. En realitat em vaig trobar la noia sol, l'Helena, però si hagués vist els altres dos no hauria pas parat. I llavors, quan vaig parar, dic, hòstia, és el meu dia de sort. Vaig pujar al cotxe, em va dir que era poetessa o poeta i que portava 2 amics. I bé, aquí estan. I ara els tinc aquí al poble. Clar, d'una manera o d'una altra mos els hem de treure de sobre. I a mi de passada també. I disfruteu una mica d'aquesta estona, del vermut fantàstic, del clima que fa, podria fer una mica menys de vent, i de la poesia. Defendiendo con garra y colmillo nuestra huella. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Granos de arena se introducen en los tímpanos arrastrando días, meses, años, siglos y milenios. El seu somriure és com un fruit que no s'acaba. L'immens somriure del seu fruit i el batallar silent de les paraules. Es transformen en dolces espurnes, tringadisses nocturnes de somnis, com missatges que porten a l'ànima els silents escallarincs del centaure. Hi ha un roure que m'estima, em fa glans. Hi ha un foc que m'acompanya, xera. Sentir que ets i sentir per fer, però fer. Que s'escolti la veu de la lluna, que s'escampi de poetes la nit, que la feina sigui d'alegria, que la vida s'escriu en femení. El dia es farà llarg i la barra de pa curta. De llonganisses sempre en faltaran i aquesta fam alimentarà el poeta. Ompliu els sobres de pasta, que és el que importa en aquest món, més que la poesia. Avui t'he estimat en la distància. Aquesta justa que es mesura en llibertat, de la que tu mateixa proposes la mesura. Perquè l'única cosa en la que crec és en el contacte amb la teva pell. No busquis cap ídol fora de tu, no recorris cap camí que t'allunyi de qui ets. Pots provar de viure entre 4 parets, però no et pensis que a fora no hi ha res. Pots passar-te tot el temps treballant pels somnis dels demés. Imagina't que emprens un llarg viatge, porta el lloc d'on vens. Instantes congelados en la fuente. Unos alambres privan mis fonemas vacíos. Somos una función en la circunstancia. Ola que llora ahogando a un niño. Esa es la moneda. La maldita moneda de mi vida. La luna. Fotografía el abatimiento que choca contra el asfalto gris. Y la clorofila estalla como las lágrimas de un niño. En mans teves la bellesa que ens ve de natura procliu, fantasies de colors i serrells per homes llop, que en el pèl hi ha l'alegria i a ningú li amarga un dolç. I es desfeia la faixa, tal com se li desfeia el món, que fins i tot les bèsties se n'han adonat. Se'n van el dia que van tallar l'últim xop, sense deixar més rastre que el sabor del camp en boca de tots. Aguanta el pas del temps, els xuts i els raig de sol, ja et regalo Barcelona i Nova York. I es fa un temps mort, i el sentir el soroll dels seus talons. Concretament el brot gros. Ai, encara que a vegades l'aire faig una miqueta de pudor de porcs. M'agrada tant, tant que si algun dia tinc pasta. I Nova York també, Nova York també. I a la noia tendorosa va les mans d'un jardí. Però les camines condemnades a pensar-s'hi més i molt. Manyalles de pinçadits i cues llargues. Passant de nits i dies com la trista i com la llum sense motiu, la rusca dintre
el riuet, la intrèpida i mundana ju, tipiris i senyors, vagin-se que ja és ben hora que no estem per macarrons. A fer punyetes. Para la marxa i tu, alenes. Moltes gràcies.